El primer equip del Futbol Club Sant Pere Pescador va endur-se la segona edició del torneig de 12 hores de futbol 7 femení sènior organitzat per la Unió Esportiva Porqueres i disputat dissabte al camp de futbol de Mianigues. I fem una competició en la qual doncs, hi ha diferents premis, hi ha diferents sortejos i s'intenta fomentar una mica el coneixement i sobretot el fet de que el futbol femení està molt viu. La competició va reunir un total de 10 equips, alguns d'ells federats i d'altres simplement formats per grups d'amigues que volien passar-s'ho bé jugant a futbol. Així, entre els equips federats hi trobàvem les anfitriones de la Unió Esportiva Porqueres, però també l'Atlètic Ripoll, l'agrupació esportiva Cornellà, el Caçà, el Santa Eugènia i el Sant Pere Pescador, que hi era present tant amb l'equip de segona divisió nacional com amb el seu filial. Al llarg del matí es va anar disputant la fase de grups amb partits de dues parts de 15 minuts cadascuna amb descans entre una i l'altra. Després d'una pausa per dinar i refrescar-se a la piscina municipal, es va reprendre la competició amb les eliminatòries. Des de l'organització feien una valoració altament positiva d'aquesta segona edició. La jornada està anant molt i molt bé. La veritat és que tots els equips han vingut, que a vegades quan montes aquests tornejos sempre a vegades fa mandra. T'apuntes de seguida i a vegades fa mandra després el dia que toca aixecar-te d'hora, anar fins al lloc. Han vingut tots els equips, hi ha unes 120-130 jugadores, la qual cosa està molt i molt bé. I bueno, de moment tots els equips estan gaudint, s'ho estan passant bé, els partits estan sent molt nets. Complint amb el seu paper de màxim favorit, el primer equip del Futbol Club Sant Pere Pescador es va proclamar vencedor del torneig en superar a la final a la Unió Deportiva Caçà, que va finalitzar segona. Tercera posició per al Santa Eugènia, mentre la Unió Esportiva Porqueres es va quedar un sol pas del podi en acabar quarta. El premi a la màxima golejadora se'l va endur la jugadora del Porqueres, Laura Quesada, i el de portera menys golejada va recaure en Marina Berneda, del Sant Pere Pescador. El guardó al Fair Play va anar a parar a l'equip amateur Vedella Malcriada, format per jugadores del Club Bàsquet Banyoles.